El grup de Diables d'Altafulla es referma en la seva decisió de declarar persones no grates als regidors d'Alternativa Altafulla Francesc Ferrer i Josep Ortega. L'entitat tanca files amb la seva directiva 5 dies després d'un acte de conciliació infructuós i exposa en un comunicat públic la justificació de la decisió, el temps que matisa la denúncia dels regidors. Els Diables recorden que aquests no són membres de l'entitat i, per tant, no té sentit la seva demanda de readmissió. D'altra banda, asseguren que els seus fills poden seguir, i han seguit, de fet, participant de les activitats i que ells els poden acompanyar, ja que la prohibició només afecta l'entrada al local de l'entitat. Els pares i mares dels Diables Petits no són membres del grup de Diables. Per tant, des del grup de Diables d'Altafulla no podem readmetre a cap membre que mai ha estat membre de la colla. Lamentem que Xusa Ortega i Francesc Ferrer utilitzin els seus càrrecs públics com a regidors d'Alternativa Altafulla per interferir en l'activitat quotidiana d'una entitat privada de cultura popular que sempre ha obert les portes a tothom que la respecti com a tal, que inclou la sàtira dels versots. No acceptem demanar disculpes a ningú que ens agredeix i ens maltracta públicament. Per això, en l'acte de conciliació, no vam estar d'acord amb les seves peticions.